I, uau! Sí, i... Uau! Jo portava clips de crims que havia gravat de la pantalla, l'ordinador es portava el telèfon. I el veia, veia i els amb el mòbil i ja els... com... Ho? No ver. de fet, hi ha, hi ha, un exercici com raro en el que jo m'imagino una... Jo m'imaginava una mena de barreja entre la meva cara i la del personatge. Oh, I, uau! Sí, i... Uau! Feia com gestos, i com que podia veure separat i dir, ah, sí, és el gest d'aquella fotografia que tinc. És, és eh, cosa, cosa, Jo estic bé del cap, no molt. I, sí, però tot això, tot això ho, fent, però... ho parlo a teràpia, jo, i estic, estic, o sigui, estic, estic bé, com... Fas bé, estic. fas bé, carinyo. Però a mi em se sembla un exercici uh, fascinant com a... Que, com que la meva feina em permet, no? i no sempre tens el material com per poder-ho fer. Què fora? Llavors... A, mi passat, a mi em passava tot el contrari. Jo no vaig veure Crims. Ho vaig veure després, quan vaig acabar de rodar. Però abans no, perquè no volia que m'influenciés. A més, és que és molt diferent, Crims, de la, de la nostra sèrie.